Dissabte es va celebrar la 7a edició de la cursa i caminada, la Puja i Baixa Batet 2015. Un esdeveniment esportiu que s'ha tornat molt popular a Olot i que està dintre del programa de les festes del barri de Sant Cristòfor i Mas Bernat i que va aplegar un centenar de participants. Els guanyadors d'enguany han estat Joel Barcons i Noemi Roca. La cursa té un recorregut de 7,4 quilòmetres assequibles per tothom amb molts corriols i bonics paisatges. La sortida i arribada es va fer al carrer Pere Gosinyer, just al costat del Parc de les Visaroques. Aquesta cursa és la quarta prova puntuable del circuit de curses populars de muntanya de la Garrotxa.